Hort o Nord. 4 de setembre de 1924. De pares pobres i amb mitges soles. Amb molt d'honor vindria al món. Un món humil, més no mesquí, Recorda encara la casa Clara. on jo nasquí. Precari el pis, Tenia cuina amb una pica. de pedra vella i un finestral. Després hi havia la galeria, Aquella parra que tant m'agrada. sempre vocal, l'emparronat. Corcat, dolent. I un colomer, Buit, en desús, tal el comú. plàcides prades de les teulades. D'això en vendria la melàngia. Anys endavant, i més d'un cant, El paisatge l'honren estables. comuns, corrals i fumerals, Per fer més fi, també algun pi. i cocions d'alegres flors, I hi ha de precari cladells, geranyes. roses intactes, fulles magnes, Al menjador, molta claror. i ben poc més. Per les parets, Unes pintures de criatures, inesperades, donzelles llargues, de llargs cabells,